En aquest vídeo aprendrem a fer productes i divisions fent la descomposició per tal de, abans de fer la multiplicació, per tal de reduir la fracció. Doncs la primera fracció que tenim aquí és una multiplicació, per tant el que farem serà multiplicar en paral·lel. Per tant, en el numerador em quedarà 16, que recordem que 16 és 2 per 8 i 8 és 2 per 4, per tant 16 és 2 per 2 per 2 per 2. I ara haig de multiplicar per el 27. El 27 és 3 per 9 i 9 és 3 per 3. Per tant, és 3 per 3 per 3. Tenim que són dues fraccions de signe diferent, per tant, el resultat serà negatiu. Ara, en el denominador, doncs 45. 45 és 9 per 5 i 9 és 3 per 3. Per tant, és 3 per 3 per 5. I el 20 és 4 per 5 i el 4 és 2 per 2. Per tant, és 2 per 2 per 5. Ara, el que farem serà eliminar tot allò que tenim en numerador i denominador. Aquí, per exemple, tinc dos dosos que es poden eliminar, doncs els elimino, i aquí tinc dos tresos que també els puc eliminar. Ara, en el numerador, doncs em quedarà 2 per 2 per 3, que 2 per 2 són 4 i 3 són 12, i en el denominador 5 per 5, que són 25. Molt bé. Ara anem a fer el següent divisió. És una divisió, val? Que tenen signe diferent, per tant, el resultat serà una fracció, perdó, aquí també era una fracció negativa, no? Perquè era negativa. Per tant, el resultat serà una fracció negativa. Doncs ara, com que tenim que és una divisió, hem de multiplicar en creu. Per tant, en el numerador en quedarà 12 per 15 i en el denominador 25 per 8. Anem a fer el numerador. 12. 12 és 4 per 3 i 4 és 2 per 2. Per tant, és 2 per 2 per 3. I ara, el 15 és 3 per 5. 3 per 5. En el denominador 25, que és 5 per 5, per 8, que és 2 per 2 per 2. 2 per 2 per 2. Ara ja puc simplificar el que tingui repetit en el numerador i denominador. Veig que aquí, per exemple, tinc un 2 que puc eliminar amb aquest el puc suprimir amb aquest, i aquest 5 el puc suprimir amb aquest. Per tant, en el numerador és una fracció negativa, per tant, menys. 3 per 3 són 9 i 5 per 2 són 10. Molt bé, anem a veure el següent exemple. És una multiplicació, per tant, multiplico en paral·lel. Són dues fraccions positives, per tant, el signe de la fracció resultant és positiu. I en el numerador, doncs anem a veure, ens queda 49 per 20. 49 és 7 per 7, per tant és 7 per 7. I 20 és 4 per 5 i 4 és 2 per 2, per tant és 2 per 2 per 5. En el denominador em queda 15, que és 3 per 5, i 21, que és 3 per 7. Doncs vinga, ja podem eliminar. Aquest 5 se m'elimina amb aquest 5 i aquest 7 se m'elimina amb aquest 7. En el numerador em queda 7 per 2, que són 14, per 2, 28. I en el denominador em queda 3 per 3, que és 9. Molt bé, anem a fer la següent fracció. Doncs aquesta fracció serà una fracció positiva, perquè tenen el mateix signe, les dues són positives. Molt bé, com que és una divisió, hem de multiplicar en creu. Ara, en el numerador em quedarà 18 per 60, 18 és 2 per 9 i 9 és 3 per 3, per tant és 2 per 3 per 3. I 60, doncs és 6 per 10, 6, no cal que posar en ordre, però 6 és 2 per 3 i 10 és 2 per 5. Quedaria més maco si fem 2 per 2 per 3 per 5, però si no, no cal posar-ho en ordre. Molt bé, en el denominador doncs ens queda 50, que és 5 per 10, doncs és 5 per 10, que és 2 per 5, per 54, que és 9 per 6, o 6 per 9. 6 és 2 per 3 i 9 és 3 per 3. Molt bé. Doncs ara ja podem simplificar tot allò que estigui repetit. Aquest 2 el puc simplificar amb aquest 2.
Aquest altre 2 amb aquest altre 2. Aquest 3 amb aquest 3. Aquest altre 3 amb aquest altre 3. Aquest altre 3 amb aquest altre 3. I ara aquest 5 amb aquest altre 5. I em quedarà el numerador, doncs, 2 i el denominador 5. Molt bé. Fixem-nos que ens ha sortit molt més senzill que no pas haver de multiplicar i després començar a descompondre tot això. Val? Doncs és un mètode molt efectiu. La següent fracció és una fracció positiva perquè tenen el mateix signe, per tant serà una fracció positiva. I ara, com que és una divisió, doncs hem de multiplicar en creu. Doncs multipliquem en creu, 26 és 2 per 13, per tant és 2 per 13 per 40. 40 és 4 per 10, 4 és 2 per 2 i 10 és 2 per 5. 35, que és 5 per 7, i per 39, que és 3 per 13. Doncs molt bé, doncs ja podem eliminar tot allò que tinguem en comú. Com per exemple, veiem aquest 13 que s'elimina amb aquest 13 i aquest 5 que s'elimina amb aquest 5. Per tant, en el numerador et queda 2 per 2 per 2 per 2, 2 per 2 són 4, per 2 8, per 2 16, i en el denominador 7 per 3, que és 21.